Bueno, estem al restaurant. Hem demanat un topoki original, però ens pensem que era una salsa arròs. Ai, una salsa gochujang. I sí. I no sembla. Hola. Hello. És que no us heu presentat, però bueno, no passa res. Hola, Aida. A mi sí que m'has presentat. No fa falta. Mira, mira, mira. Ets present sempre als meus vídeos. All eyes of me now. If you still don't mind, it's too pointless. We're still young and wild. We're gonna find you want to be mine. Oh, hell no! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. La Kelly. Anda, és veritat. La ciutat zona blanca, aquí ho diria. Ja, tio. Però perquè això és un barri. Anda, anda, Aquí, anda. dentro es todo cascas. Portem la maleta de la Marta, que ja ha anat tirant cap a l'estadi, a agafar lloc a davant, a fer cua. Diu que té 2.000 persones davant seu, que és una locura tot. Gràcies, santíssima. Mare meva, quin caos serà. A veure. A veure. Estem a l'apartament. És molt xulo, molt acogedor, petit, però bueno. Aquí tenim un quarto, que són lliteres, i a sota són dues persones, i a dalt una hi ha tele, i armari, i ventilador. Aquí tenim la sala general, cuina amb rentadora, tot molt ben posat, el ventilador, gràcies a Déu. Tele. Necessari per la vida. Sí. Aquí hi havia una finestra que l'han tapada, quasi m'ho carrego. I aquí tenim la llitera, la mateixa que l'altra. I aquí, si us acosteu, hi ha el lavabo, que actualment hi ha la Marina escoltant música i fent... I ja està, llavors ensenyaré el lavabo quan la Marina acabi. I ja estem. 안녕! 라스미! Penny! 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 Penny no està. Anem ready per suportar la calor. El meu outfit normal. Mira qui hi ha! I ara a les 5 anirem a buscar menjar per després sopar, aigua i pel recinte. Per fi puc menjar. Mira, mira quin piribó. Sortirà el fons cremat com el fons de València. No, perquè això controla. És automàtic i controla la llum. Doncs acabem d'anar a comprar provisions, el cafè per demà. L'esmorzar l'anem a buscar demà perquè al matí obren. Aigua. I... Sí. Aigua i menjar per quan arribem, perquè segurament arribarem amb gana. Estilo casero. Y vamos a comer un poco. Esta es la Kelly. Muy chula. Ya, tío. Si passen per aquí. Gracias. A la nevera. Un botefones. Piojitos fuera. Bueno, bueno. On estem? És la primera vegada. El meu elàstic trencat. Doncs estem en una van. Ens sentim idols. Idol. Pues ja estem camí als Cevitas, sí? Dolce Vita. Apa, tenim 15 minuts. La Marta encara no ha entrat, o sigui, potser encara som a temps de donar-li el pan. Algú el té? Jo trobaria a faltar aquí. Aquí està. Aquest és el meu. Ah, vale. On és el ban de la Marta? Aquí. Homo. Pues ja el tenim. A veure si som a temps de donar-li, pobreta, que se l'ha deixat. Està sota el sol de la Toscana.
Tirem una foto, doncs. Sí. Hi ha bastanta gent, és que és molt gran això. One eternity later. Intense energy that shook the world. 80s. Stacy. Gravity. Dazzling presence. K-pop's light. Shining.
Bon dia. És al migdia, no he gravat abans perquè, quan m'he aixecat no volia ensenyar la meva cara. La Sumi fent de turista. I 2, perquè després me n'he oblidat entre agafar el cotxe i tot, doncs no he pensat, mira, aquí davant, just aquí davant està passant una noia amb el cabell rosa. Dime que eres capote sin decirme que eres capote. Estem a la plaça Mayor, ens hem dividit en cotxes perquè a l'avant costava la careta i no arribaven. I hem agafat 2 cotxes. Hem arribat amb la Sumi i la Judit a Plaza Mayor. I ara anem a buscar un coreà per menjar, a veure quin trobem que estigui buit. I want to eat tteokbokki and further bake tteokbokki. Japukche. I nada, farem una mica les guis. Per aquí. Pues ja estarem totes gent a medinar. Ai, que no em guia, pues amigues davant. Plaça Mayor. És la 1 ja. Què està passant? No tenim hora al restaurant. El número al que llama no está disponible en estos momentos. Por favor. Lo siento, però no comem avui. Fashion Week, per aquí. Sí. Jo veig a molta gent que ahir va estar al festival. Fijo. Que sí. Sí, sí. Doncs... L'estil de marca molt. Sí. Es veu que el restaurant que vam venir l'any passat està a petar. I el restaurant que volem anar, que també està per aquí prop a la Plaza Mayor, no contesten. Llavors no podem ni encarregar ni res. Noies! Seguiu al paraigua. Faig de guia turística. La guia. Però aquí jo, si ens deixen per aquí, seré... Anirem a parar a... No ho sabem on, però seré recte. Quan demanes un lavabo, i et diuen, seré recte a la dreta, no saps ni a l'esquerra, ja. Sí, és el tifoi. Després li van dir. Va Valdir, Sí. però no és ben bé Ah, pues sí Valdir. que tenen tapioca. Ah, pues sí, és de Valdir. El hot rice, o sigui, el oliva, els dos que estan allà. Estem mirant preus. M'encanta perquè sempre mires. Perquè te veig. Doncs jo m'he sortit en els vídeos, per això fa... És que si no me n'oblido de fer vlog i després no acabo el vlog. Saps? M'enfoques. Sí. Gràcies. A tu Us diré horrible, però bueno, estem mirant preus. Tu no surts mai horrible. Com es diu el tícer? Potenciant-nos. Banxans, que tenen una pinta... O sigui, Em posem bastant. una pinta... Gravant així cap Xavi. No, perquè volia gravar el menjar, però clar, el menjar... Anem què? Bueno, i aquí tenim el menjar. Hem demanat un bibimbap, Que ja no hi és. que farà bibimbap
El topoki que està molt bo. I és molt llarg. Com en Mingui. Però. No com el de casa. I ens falta el japukche. I ja està. Mira. Jo vull saber on està. No sé, això és més guapo. Això va ser al final. Sí. Sí, perquè hi ha unes llums obertes. Potser abans de sortir, Què tal el japukche? Està millor no al restaurant Corea. No és res de l'altre. Però està bo. Bueno, i aquest és el resultat del menjar, dels plats. Com ha fet la sopa? I aquí s'acaba el dinar. És fet de ronyó. Das les lentas. Ai, a la 3. Pues estem a punt d'agafar el tren. És tota aquesta cua, Ai, la mare que... Huele raro. Sí. Huele como a fritanga. Sí. Com t'ha anat? Ai? És perquè tingués un bon record de mi. Ha anat bé, la veritat. M'ha passat molt ràpid el trajecte de tornada. Sí, cansadeta, però bueno, bon viatge. Molt bé. Tu has passat bé al festival? Sí, bueno, vull... Sí, entre cometes, sí. Sí, Molt bé. gràcies. Yes. Molt bé. A mi no m'ha agradat. Pues... A mi el tot m'agrada, però m'ha fotut un mal al cul. Ah, en sèrio? El viatge. Ho miro i eren les 7 jo. Jo és que m'he dormit. Estàs fent amadeta, Fei? Sí. Ahir es va cremar la cua. Sense paraigües i sense mentir. Coses que passen. Apa. Bueno. Adéu. Què deies? I am your negrita. Vale, a part d'això, doncs que m'ha agradat molt el concert, el festival. Ho he gaudit moltíssim. M'han encantat tots els grups. Evidentment tenia favoritismes. Ha sonat un trosset de Rover. Tinc la gola un xic malament, però se va arreglar con un poco de... algo. Ah. Enough. Annyeong.